Benvingudes i benvinguts a la 27 edició del Fòrum de l'Energia Sostenible, que aquest any es celebra a l'Espai Línia. Bé, abans de començar, volem compartir amb vosaltres el nostre dol per la recent pèrdua de la nostra companya de lluita pel dret a l'energia, la Maria Campuzano, una dona valenta amb qui hem tingut la sort de compartir un llarg camí. Sentim profundament aquesta gran pèrdua. Tornant al Fòrum de l'Energia Sostenible, aquest espai és una trobada important per Ecoserveis, ja que es va iniciar l'any 1998 pels nostres fundadors, en Quim Coromines i en Josep Puig, qui avui farà la cloenda d'aquest acte. Enguany, volem dedicar aquesta edició a la importància de la formació dels diferents actors que han de portar endavant i protagonitzar la transició energètica justa. Parlarem de tots els perfils, des dels més joves fins als professionals de la construcció, passant pels treballadors i treballadores de les administracions públiques, però sempre amb la mirada posada en la inclusió i en no deixar ningú enrere. Per això hem preparat una agenda amb una ponència inaugural i 3 taules de debat molt variades que us presentarà la meva companya, la Raquel Rodríguez, gestora de projectes a Ecoserveis. Voldria disculpar en Marc Gasulla, que per motius de salut no ha pogut ser avui amb nosaltres, però que amablement ha enregistrat la seva presentació. Així que a continuació donem pas a la ponència d'en Marc Gasulla, professor i tutor acadèmic de formació professional del Grau Superior d'Energies Renovables a la Fundació Jesuïtes Educació. Moltes gràcies. Bon dia. En primer lloc, disculpar-me per no poder ser present aquí, però per motius mèdics no ha estat possible i no volia deixar perdre l'oportunitat de compartir amb vosaltres el contingut d'aquesta presentació, que desitjo que pugui ser interessant i que tracta l'obertura d'aquest fòrum parlant sobre les competències per afrontar la transició energètica. El meu nom és Marc Gasulla i soc professor de Jesuïtes del Clot a l'AFP en Energies Renovables i també de formació soc enginyer tècnic industrial. Anem endavant. En aquesta presentació us parlaré sobre, en primer lloc, la formació en energia a l'AFP, després quines competències desenvolupar, com es treballen aquestes competències especialment en el cicle formatiu i voldria tancar parlant sobre motivacions, reptes i oportunitats lligats al sector de les energies renovables. El primer bloc de la presentació parla sobre la formació en energia en general a l'AFP. Els estudis amb energia a l'AFP els podem encabir en 3 famílies, que són la d'instal·lació i manteniment, la d'energia i aigua i la d'electricitat i electrònica. Totes elles, com es pot veure, són famílies que tenen una alta inserció laboral i, concretament, en la d'energia i aigua, la inserció laboral se situa en el 60% segons les últimes estadístiques de la Generalitat. No obstant això, depèn molt de l'edat dels alumnes, que en aquest cas majoritàriament segueixen estudiant, i en aquest cas, que són alumnes de més edat, doncs el que busquen és una sortida laboral. En qualsevol cas, és una eina que garanteix la continuïtat, ja sigui formativa o sigui a nivell laboral. Des de l'AFP es pot accedir a la universitat, des de l'AFP hi ha una inserció laboral, com dèiem, alta, el nivell de relació entre la feina i els estudis també se situa en percentatges alts i fins i tot també el nombre de contractes indefinits derivats de la titulació. Per tant, és una bona porta d'entrada i una garantia d'evitar un dels grans problemes, que és l'atur juvenil. Només aquest percentatge d'aquí és el percentatge que busca feina i no estudia. En primer terme, el que podríem trobar com a nivell de titulacions, la titulació d'un nivell més bàsic serien els certificats professionals. Aquests certificats professionals estan dirigits a persones que busquen una formació concreta. N'hi ha de 3 nivells, 1, 2 i 3. Molt sovint van dirigits a persones que estan en situació d'atur i, com segurament després us explicaran algun dels ponents, és una eina molt interessant per a aquelles persones que o bé volen reciclar-se professionalment o bé es troben sense feina o bé acaben d'arribar al país i busquen una via ràpida d'inserció laboral. Els CPs, que es diuen així, els certificats professionals, tenen també la possibilitat
de convalidar-se de forma parcial si els estudiants desitgen continuar els estudis de FP, ja sigui de grau mitjà o de grau superior. Dependrà de si els certificats són de nivell 1, nivell 2 i nivell 3 i va en funció també dels requisits d'accés. Mentre que al nivell 1 el requisit d'accés és mínim, en el nivell 3 sí que s'exigeix una titulació més superior que no pas en el nivell 1. Teniu, si us interessa, un article publicat a la revista Energies Renovables on he ampliat aquesta informació. Posteriorment, també el que podem aconseguir és un certificat de professionalitat a través de l'acreditació de competències. Això el que significa és que aquelles persones que tenen experiència laboral en un determinat sector poden reconèixer parcialment aquestes competències i, per tant, si aquestes competències corresponen a un certificat complet, poder optar a tenir-lo sense necessitat de cursar-lo. Si no, l'altra opció, en aquest enllaç d'aquí, es poden trobar tots els certificats que hi ha actualment en marxa. Aquests certificats es van introduint a mesura que avancen les convocatòries i, per tant, és una qüestió d'anar revisant de forma constant perquè van sortint aquestes convocatòries i, per tant, no és una oferta fixa. Les titulacions d'FP lligades amb el nostre sector de les energies renovables i la transició energètica en general podrien ser a nivell de grau mitjà el cicle d'instal·lacions elèctriques i automàtiques, on es fa un mòdul d'instal·lacions solars fotovoltaiques, el cicle de grau mitjà de tècnics de producció de calor, en aquest cas es parla d'energia solar tèrmica. Després, en el cicle superior d'eficiència energètica, hi ha, com veieu, 3 mòduls que tenen, jo crec, contacte amb els àmbits de la transició energètica. Després, en el cicle de manteniment d'instal·lacions tècniques de fluids, també hi ha un mòdul, tot i que és una càrrega lectiva molt reduïda, d'energies renovables i eficiència energètica, i el mateix passa en el cicle de de desenvolupament de projectes d'instal·lacions tèrmiques i fluids. Tot i que els cicles que hem vist anteriorment i els CPs tenen una càrrega amb energies renovables, no hi ha dubte de que els estudis que van més lligats a la transició energètica són els estudis de grau superior amb energies renovables. Són uns estudis de 2.000 hores que tenen una estada en pràctiques de més de 500 hores en format dual i que també ofereixen la possibilitat de fer-les a l'estranger, aquestes pràctiques, amb un conveni Erasmus. A més, des de fa uns anys, els titulats tenen atribucions professionals en l'àmbit de les instal·lacions de baixa tensió, mitja tensió i alta tensió, cosa que dona un valor afegit important a la titulació. En realitat, no hi ha uns estudis que siguin tan específics i amb una càrrega lectiva tan alta únicament amb energies renovables. Bé, el cicle formatiu s'estructura en 16 mòduls professionals que es van actualitzar l'any 24-25 i que actualment compten amb una càrrega lectiva, com veieu, molt gran, centrada en l'eòlica i la fotovoltaica. Per què? Doncs perquè són les dues fonts d'energia més importants amb diferència actualment i, per tant, nosaltres no només li donem aquest pes que tenen en quant a hores de mòduls, sinó que també dins del projecte, dins del mòdul optatiu i també fins i tot dins del mòdul d'anglès treballem en l'eòlica i la fotovoltaica molt especialment. Després també hi ha un nombre d'hores important dedicat a projectes, un nombre d'hores molt important també a primer, en el nostre cas, dedicat a les instal·lacions elèctriques, a l'estudi de l'electricitat en tots els seus àmbits, i també hi ha una part important a tenir en compte en la gestió. Gestió, control, optimització i automatismes que tenen a veure en el funcionament de les energies renovables en general. En aquest segon àmbit parlarem de les competències a desenvolupar. La primera qüestió important és on trobar les competències oficials. Les competències les podem trobar en els catàlegs oficials de competències que estan en aquests enllaços que s'observen a la part inferior i que defineixen, primer, les qualificacions professionals, com ara les competències vàlides per fer aquesta feina a nivell professional,
Després, aquestes qualificacions s'organitzen en unitats de competència, que vindria a ser aquest desenvolupament de com assolir-les, doncs a través d'aquestes competències. I els mòduls professionals són el que vindrien a ser les assignatures, els blocs formatius, que desenvolupen aquests continguts per assolir les competències. Com veieu, no és senzill, hi ha tota una qüestió legislativa molt important i que, per tant, doncs, requereix un estudi bastant al detall. Per fer-ho més senzill, el que podem fer és mirar el currículum formatiu que es troba disponible en aquest enllaç d'aquí i que determina aquestes competències i objectius. Sense entrar al detall, perquè ho faré a continuació, diria que els grans grups serien la planificació i gestió, l'operació i manteniment, la seguretat i la qualitat i tota una sèrie de competències transversals que tindrien a veure, doncs, amb el treball. Ara sí, si entrem en la concreció de quines serien les competències desenvolupades o a desenvolupar o desitjables, podríem destacar tres grans grups: competències tècniques, personals i soft skills. Un tècnic que treballi en l'àmbit de la transició energètica ha de ser un tècnic capaç de dissenyar i calcular instal·lacions de producció d'energia, ha de ser un tècnic capaç de redactar projectes, ha de ser un tècnic capaç també d'estudiar i analitzar els principis de funcionament dels components, ha de saber realitzar l'operació i la monitorització d'instal·lacions, ha de saber realitzar operacions de manteniment de tot tipus, també de muntatge, ha de saber interpretar i analitzar la documentació tècnica, també a nivell econòmic valorar les instal·lacions i, sobretot, també seleccionar aquests components de les instal·lacions d'acord amb criteris tècnics. Hi ha d'altres, que no els he marcat en negreta per ressaltar aquells que considero que són més importants i que aquests, d'alguna manera, són els que jo personalment crec que és necessari desenvolupar amb una major intensitat. Després, també no hi ha dubte de que la formació personal, la formació humana, la formació social va molt lligada en el nostre sector i que, per tant, penso que el tècnic amb energies renovables ha de ser una persona que doncs, té sentit crític, una persona que evidentment sap desenvolupar la feina, per tant que és competent, això per suposat, però una persona també que té aquest desig d'ajudar, que té aquest desig de millorar les condicions de vida, especialment de les persones més vulnerables, una persona que vol treballar per la justícia, per la transformació social. Aquests àmbits són importants per entendre que la feina en la transició energètica va lligada a àmbits també que tenen una repercussió a nivell social. I per tant, com a competències transversals o soft skills, destacaria la capacitat de resistir, és a dir, aquesta resiliència del tècnic i de l'estudiant especialment, la perseverança, el tenir un objectiu i lluitar per ell, l'esforç va molt lligat, el pensament crític, sentir aquesta motivació, aquest propòsit vital, ser capaços també de ser adaptables a situacions canviants i a situacions que, amb el temps, canvien molt ràpidament, també des d'un punt de vista tècnic, desenvolupar aquest pensament analític que permeti resoldre problemes, aquesta capacitat de resoldre aquests problemes d'una forma eficaç i, sobretot, fer-ho amb rigor i amb expertesa, que aquesta és la qüestió també importantíssima quan es fan aquest tipus d'instal·lacions. Ara, de forma més concreta, podem parlar de com es treballen aquestes competències o com es poden treballar amb l'alumnat d'una manera efectiva. Penso que és interessant saber que el tècnic en energies renovables és un tècnic polivalent. És un tècnic que pot treballar en oficina tècnica de disseny i càlcul de projectes, com a tècnic de muntatge i manteniment, com a assessor tècnic comercial per particulars i empreses i en projectes de cooperació i desenvolupament que tinguin a veure amb les energies renovables. L'aprenentatge ha de ser un aprenentatge tècnic, un aprenentatge que es basi en l'estudi de les instal·lacions i dels components, en el seu disseny, i per això, evidentment, s'ha de comptar amb la documentació tècnica. És molt important també treballar el disseny i l'ús d'eines de càlcul, saber interpretar correctament documentació i, donat que, per exemple, un parc eòlic és una obra complexa, doncs saber fer aquesta gestió de l'obra. Al final, el que busquem és generar pensament analític, coneixements tècnics i criteris de decisió
en els nostres alumnes. És molt important, com deia abans, ressaltar la qüestió de la innovació i el rigor tècnic. Tot això d'aquí són plaques fotovoltaiques, totes fan el mateix, però totes ho fan d'una manera diferent. I per tant, doncs, és molt important saber decidir i entendre quina és més adequada en cada cas i per què, i també amb els inversors fotovoltaics, per posar un exemple, que cadascun té funcions diferents i cadascun es pot ajustar a una instal·lació de millor o pitjor manera. Les pràctiques també són un pilar fonamental en la formació tècnica. Pràctiques que en el seu inici poden ser més aviat de muntatge, demostratives, per tal de complementar les explicacions de classe, pràctiques que es basin en l'estudi de components i que després puguin evolucionar cap a pràctiques de connexionat, anàlisi, comprovacions, mesures i, per tant, extreure conclusions sobre aquells aspectes estudiats més en la part teòrica. També competències a nivell de l'anàlisi de dades i la gestió remota. Una de les possibles feines dels estudiants és doncs, en un centre de control d'un parc eòlic o en un centre de control remot i, per tant, el treball amb aquestes eines és fonamental, així com també complementar la formació amb visites, jornades tècniques d'empreses que puguin venir doncs, a fer la presentació d'algun producte o d'alguna instal·lació i que, per tant, complementin la part tècnica pura amb la part real doncs, del que es trobaran quan treballin. A nivell de desenvolupament i cooperació també hi ha possibilitats, com vam tenir ocasió nosaltres fa uns anys de participar, de realitzar, en definitiva, un projecte d'integració de la fotovoltaica en llars que pateixen pobresa energètica i que vam tenir també el plaer de presentar en un acte en el Congrés de Pobresa Energètica, també organitzat per Ecoserveis, i va ser doncs, un punt final doncs, molt gratificant i que els alumnes que hi van participar els hi va donar doncs, també no només doncs, un prestigi en el seu currículum, sinó també una motivació a l'hora de treballar posteriorment doncs, en la seva vida professional. Acabo ja, porto 15 minuts, disculpeu que m'allargui 3 o 4 minuts més. Acabo ja parlant de l'última part, que és que més enllà de la qüestió tècnica, per mi hi ha una cosa fonamental que penso que és important transmetre, i és que nosaltres no estem fent instal·lacions i prou, estem fent alguna cosa més. I actualment sabem que la situació està molt marcada per una alta dependència dels preus de l'energia, conflictes, guerres i, en definitiva, que posen en risc el subministrament de les fonts d'energia que hem utilitzat fins ara i, per suposat, una urgència enorme en l'actuació contra el canvi climàtic que té en el sector de l'energia i la producció de calor el seu màxim contribuent. En aquesta situació actual de conflicte a Iran, les energies renovables han tingut, com podeu veure aquí, un paper importantíssim que ha fet que el preu de l'energia a Espanya estigui sent molt més baix que en altres països d'Europa, i això és gràcies a les energies renovables, com podem veure doncs, en aquests titulars. Mentrestant, a casa nostra, també l'energia renovable, especialment la fotovoltaica, s'ha destapat com la gran contribuent a la generació d'energia elèctrica. En l'últim any ja va ser la primera, per primer cop a la història, superant l'energia eòlica i també l'energia nuclear, i actualment el ritme d'instal·lació de fotovoltaica és enorme. Ja estem parlant que a Espanya un 69% de la potència és renovable. Per tant, en aquests moments realment hi ha doncs, una situació d'un gran creixement i que a nivell mundial també es pot observar. Aquí veiem el progrés de la fotovoltaica i aquí el progrés de l'eòlica en els darrers anys. Però és que el salt a Espanya ha sigut enorme, de 4.681 megawatts el 2018 a 51.000 l'any 2026, en les últimes dades del mes de gener. I per tant, mentre que a la Unió Europea hi ha hagut una desacceleració en l'últim any, a Espanya hi ha hagut un 5% d'increment en la instal·lació d'energia fotovoltaica. Són unes dades que doncs, situen
doncs Espanya amb un escenari d'un gran atractiu. Espanya té sol, un 50% més que la resta de països d'Europa, té espai i, per tant, es pot convertir, de fet ja ho és, en una potència renovable doncs, importantíssima. L'objectiu és arribar al 74% de renovables, que en la situació actual, en el progrés actual, penso que es pot assolir. A Catalunya veiem l'evolució també de l'autoconsum, si bé és cert que la instal·lació de parcs eòlics i de fotovoltaica sobre terreny segueix sent lenta en relació a la resta del país i per tant a Catalunya sí que veiem potser aquest boom de l'autoconsum derivat de la postpandèmia, dels ajuts, potser el ritme d'instal·lació també s'ha desaccelerat, però en definitiva el que penso que és interessant és mantenir un ritme sostingut. A nivell de necessitats de treballadors, la previsió és d'un augment importantíssim a nivell mundial, dels actuals 16 milions de llocs de feina en renovables a 42 milions segons l'estudi de l'Agència Internacional d'Energies Renovables. Es preveu que el 2030 hi hagi el doble de llocs de feina a Espanya que no pas l'any 2021. I en això segurament també el desenvolupament de l'eòlica marina hi tindrà doncs, un paper destacat. Vaig acabant. A nivell de reptes i oportunitats, jo penso que a nivell de reptes que tenim és aconseguir una adaptabilitat i un currículum formatiu que es vagi actualitzant a mesura que la tecnologia avança. També l'alumnat té una alta heterogeneïtat, és un alumnat amb diferents procedències i amb habilitats també molt diferents. També la formació pràctica a nivell de recursos és important dotar-la d'equips que siguin actuals i equips que moltes vegades no els podem tenir en una escola, com per exemple un aerogenerador. En aquest sentit, doncs, és un repte aconseguir una formació pràctica que doni resposta a tots els àmbits de les energies renovables. La formació dual en tots els àmbits tècnics també és un repte a nivell de trobar les empreses i que les empreses doncs, tinguin aquesta oportunitat també de participar en la formació. Segurament també un punt com a repte és aconseguir presentar de forma atractiva aquests estudis que són tècnics. La presència femenina i la igualtat de gènere segueix sent encara avui dia una assignatura pendent, perquè la proporció d'alumne masculí és infinitament superior que no pas a la presència femenina, la qual cosa és un repte en el que hi hem de treballar. I les possibilitats de continuïtat formativa, que no siguin només una carrera universitària, sinó que potser plantejar a nivell formatiu algun altre tipus de continuïtat que pugui ampliar coneixements i que sigui doncs, complementària en aquest cicle formatiu i que sempre vagi lligat amb l'àmbit de la transició energètica. Oportunitats, penso que en tenim moltes. El sector està en contínua actualització tècnica, això el que fa és impulsar la indústria, el que fa és impulsar els llocs de feina. També és una oportunitat molt gran de reciclatge i de reorientació de persones que es troben ara mateix treballant d'una altra cosa o a l'atur. També l'organització actualment, amb el nou currículum, permet una certa modulabilitat i una certa flexibilitat, especialment amb el mòdul optatiu, en el qual nosaltres podem incloure aquells àmbits en els quals pensem que cal donar doncs, un pes major i que potser no es tracten de la manera, diguéssim, adequada o que fins i tot no estan presents en el currículum. Una oportunitat molt gran també, per tant, de col·laborar amb empreses i institucions públiques i privades. És un sector amb un impacte i amb un reconeixement positiu i, per tant, doncs, sempre es percep positivament. Quan jo dic que treballo en aquest sector, tothom diu, ostres, que interessant, és un sector de futur, té una gran percepció positiva i, per tant, això també va lligat a que el desenvolupament porti doncs, a perspectives laborals que siguin doncs, positives per als nostres alumnes i futurs tècnics. Acabo amb unes breus conclusions. La primera és que som rics en sol, en vent, en espai, i per tant tenim la clau perquè, com deia, tinguem un potencial enorme de desenvolupament.
El sol, el vent, la biomassa i l'aigua són nostres, no els hem d'anar a buscar a països llunyans i podem ser molt més resilients davant de conflictes com els que estem vivint i també més independents a tots els nivells. Podem ser part de la solució contra el canvi climàtic i, per tant, transformar aquesta necessitat amb una oportunitat no només econòmica, sinó també una oportunitat social i una oportunitat de millora de les condicions tant per als nostres tècnics futurs com també a nivell global. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si desitgeu contactar amb mi, doncs teniu aquí les meves dades de contacte. Agraeixo molt aquesta oportunitat i lamento no haver pogut estar present amb vosaltres. Moltes gràcies. El Marc, perquè realment ha fet l'exposa que ha fet vídeo tan àmpliament profund en la temàtica que avui abordarem. Sí que espero que us hagueu quedat molt amb els reptes que proposava el Marc, perquè seria una mica la idea que tenim avui, no? De que en les tres taules diferents abordar aquests reptes, perquè són reptes compartits. Em sembla que totes vosaltres us heu trobat una mica reflectits en i això també ens passa a nosaltres. I la idea seria, en les diferents taules, anar treballant aquests reptes i veure com els hauríem d'abordar, no? En els diferents sectors que nosaltres estem representant avui. Jo soc la Cristina Ramos, que no m'he presentat a l'inici, allà està. I ara us presento la Raquel Rodríguez, que anirà representant les taules i introduint els diferents ponents que tindrem avui. Sí, la Raquel. Gràcies, Cris.